Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors. Comencem en la fotografia que ens ha enviat este matí Joel Durà. Imatge que es veu o s'intuïs al Montsià. I és que este matí hem tingut presència de núvols baixos i també d'una calitja fruit de pols en suspensió que ve des del Sàhara. I és que recordem que durant tot este cap de setmana bona part de la península, el sud-sud-est de la península, està afectat per una onada de calor com mai. Precisament ara fa, cap a les 11 del matí, entrava el ponent per València i la temperatura era de més de 36 graus a la capital valenciana en este aire en suspensió que ara després veurem. Pel que fa a les temperatures, avui unes mínimes que els ha costat baixar, 23 graus a l'Ametlla de Mar, ha fet calor esta nit, 22,5 a Riba-roja d'Ebre, 20 a Batea o 19,5 a Ulldecona, i les màximes, això sí, no han passat de 30 graus, veurem en les pròximes hores perquè aquests són el recull que hi ha per a les 3 de la tarda. Com diem, la imatge de la calitja la podeu veure aquí en esta imatge, en este vídeo que hi ha a la càmera del port de l'Ametlla de Mar. Aquí es pot veure tot este cel terrós fruit d'esta massa d'aire del Sàhara, que li queden poques hores perquè de cara ja en esta nit entrarà vent de mestral i començarà a netejar l'ambient i també farà que les temperatures baixen. Així que la previsió per demà ens indica, en general, ambient assolellat, encara quedarien alguns núvols cap a l'interior de la Terra Alta, també núvols alts cap al nord de la Ribera, però el més destacat seria el vent, que bufaria a partir de les, entre les 8 i les 10 de la nit d'esta nit, de mestral, de força 7 a la línia de costa i fins a 80 km per hora les ratxes màximes. L'avís groc duraria fins a les 2 de la tarda pel que fa en zones de, diguéssim, urbanes, zones de terra, i fins a la mitjanit de demà pel que fa a la mar, on hi hauria maró, també en mar de fons, especialment cap a la zona de la costa del Baix Ebre, i pel que fa a les temperatures, demà, per tant, una baixada generalitzada dels termòmetres, en unes mínimes que estarien, arribarien, per exemple, a 11 graus a Arnes, i estarien al voltant de 15 a 17 en punts del prelitoral i litoral, i unes màximes que arribarien a 29 graus a bona part de les Terres de l'Ebre, 24 i 25 a la Terra Alta, és on més li costaria de pujar. De cara als pròxims dies, el que tindrem serà una setmana on es recuperarà la calor, farà sol i uns termòmetres que per a Tortosa pujaran de nou fins a valors de 33 o 34 graus, però almenys demà descansarem de calor. Molt bé. Gràcies, Robert, i fins demà. Fins demà.